Iba a decir que poca presentación tiene Jordi, porque ya todos lo conocemos y forma parte de la génesis también de los estudios. Es impulsor del máster en documental de creación de la UPF y es autor de numerosos libros, entre ellos coautor de libros con Xavier Pérez, como La semilla inmortal, Los argumentos universales en el cine, y Yo ya he estado aquí, Ficciones de la repetición. Y además, claro, es una figura imprescindible en el día de hoy, que estamos hablando de documental y que también estamos hablando de Joaquim Jordà, de alguna manera, ¿no? De hecho, junto con Albert el Duque, coeditaron el libro de escritos sobre Joaquim Jordà, Estímulos, vida, cine y política, donde repasaban, ¿no? Eran textos donde se repasaba todo el pensamiento de Jordà, desde su faceta docente y cineasta, traductor y su compromiso político, y acaba de publicar junto a Mercè Oliva La imagen incesante. Así que la charla con la que nos va a deleitar Jordi hoy se llama Format y repetición en el documental de creación, que bueno, tiene mucho que ver con lo contemporáneo, ¿no? En la medida en que el documental de creación ha ido también evolucionando y que está muy impregnado también de la figura de Jordà. Así que cuando quieras, Jordi, mil gracias. Muy bien. Gràcies, Ana Aitana, per proposar-me la idea de participar. Tampoc tenia molt clar que us podia dir que pogués creuar-se amb aquesta idea de les tendències del documental contemporani, però qualsevol invitació a pensar i a transmetre trobo que és una cosa que forma part del nostre ofici, no? I us recomano a tots de no dir que no, no. En general és una mala idea dir que no, que és la primera temptació, no? Dir que no, tots tenim mil raons, jo en tinc mil per no estar aquí. Però, bueno, ja, si algú pensa que tens alguna cosa a dir, per mi això és una idea. I l'Anna Aitana va pensar, i potser el Josep també, no? Van pensar que podia ser interessant i en tot cas us ho vull transmetre. Bé, la qüestió és, començo amb una constatació. La constatació és, mai el documental de creació havia tingut un paper tan important com ara. És una constatació empírica. En els dos últims anys, dos documentals han guanyat l'Os d'Or al Festival de Berlín. Sur la Daman, de Nicolas Philibert, Daumei, de Mati Diop. Sense discussió. Al mateix moment, Laura Poltras guanya el Lleó d'Or de Venècia amb La bellesa i el dolor. O sigui que en els últims dos anys, els dos festivals, després parlarem un moment del Cannes d'aquest any, però podem dir que sense demanar excuses, sense aixecar el dit, sense dir, ei, és pel·lícula, els documentals han d'anar aquí, han d'anar allà, els dos festivals més importants ens fan la feina i ens diuen aquí teniu tres grans premis fets a documental. A més, d'aquests tres grans premis també es poden llegir d'una manera molt particular. Quan Nicolas Philibert semblava que el 2001, l'altre moment potser més important és l'any 2001, que efectivament coincideix que en construcció té un premi a Sant Sebastián, que Nicolas Philibert obté l'èxit amb Être et avoir de Sales, no? Que Michael Moore té un premi a Cannes i que Pedro Costa fa en el quarto de banda, en aquesta espècie de connexió intensa entre Guerin i Pedro Costa, d'intentar imaginar els mateixos sistemes de representació en dues pel·lícules simultànies que, evidentment, generen coneixement. Per tant, potser des del 2001 mai el documental de creació havia tingut un moment tan gloriós com el que té ara. A més, per si no en tenim prou,
el Festival de Cannes resol el famós problema d'on han d'anar situats els documentals amb una idea clarivident. Els documentals van on mereixen, on volen, són pel·lícules, i després hi ha un jurat, com en aquest cas presidit per Nicolas Philibert, que espigola els documentals i diu: de tots els documentals que s'han passat a Cannes, aquests dos són els dos més rellevants. Però, evidentment, sense demanar que els documentals abandonin la seva centralitat, sinó que estan allà com a cine, aportant, lògicament, una reflexió sobre el real, i ja es cuida el sistema de, diríem, de posar en valor o de treure i, diríem, aïllar aquesta dissidència, per utilitzar una de les expressions que surten aquí. Curiosament, aquest moment gloriós del documental coincideix en un moment en el que a Catalunya i a Espanya hi ha un cert desànim sobre el tema. Jo no sóc dels que penso que com que a mi no em va bé, les coses no van bé. Em sembla que ho he demostrat al llarg de la meva vida, és a dir, sé mirar molt més enllà, i per tant jo ho veig un moment fantàstic, però noto amb gent que la gent diu: home, això ja no és el que era. I aquí us interpel·lo directament als que esteu aquí, que sou majoritàriament analistes, tot i que hi ha algun cineasta també, o alguna cineasta. Sou analistes, i és clar, si l'analista ha d'estar esperant que li arribin els documentals per dir ara sí, no estem fent la nostra feina, perquè la nostra feina, i això és molt important quan s'analitza la situació d'aquell altre moment important, que era el 2000-2001, els crítics i els analistes van prendre la iniciativa i van dir: un moment, no estic esperant que arribin les pel·lícules, sinó que la meva obligació és detectar les tendències. No li he preguntat mai al Josep, no t'ho he preguntat mai, perquè tu i jo em sembla que no sé si hem parlat alguna vegada, t'ho dic sincerament. No, però quan Time Out, que jo crec que tu estaves darrere, tot i que no estava signat, perquè en aquell moment escrius, quan Time Out va fer fa uns anys les 10 millors pel·lícules de la història del cine català i va posar de nens, no sé si el primer o el segon, ara me n'he oblidat, o per exemple aquests 50 pel·lícules millors de la història del cine català que acaba de publicar, on La Leyenda del Tiempo està la millor pel·lícula de la història del cine català. Jo en aquell moment, quan vaig llegir això de Time Out i vaig veure que algú havia pensat que de nens era la pel·lícula fonamental i l'havia posat per davant de totes les altres pel·lícules de Jordà i per davant de moltes altres pel·lícules, una pel·lícula com de nens, que la gent no volia que es fes, que la gent ens deia: no ho he de fer aquesta pel·lícula, igual com fa uns anys la gent li deia a Albert Serra: no facis aquesta pel·lícula Tardes de Soledad, i després parlaré un moment d'aquest tema. És a dir, hi ha un moment que la gent diu: no ho facis, Joaquim, no facis de nens, no volem veure-la. Però resulta que aquesta pel·lícula va estar aquí, ha anat creixent, i de la mateixa manera que La Leyenda del Tiempo, El Cielo Gira i de nens han sigut pel·lícules que han necessitat que la pel·lícula, com per exemple My Mexican Pretzel, l'altre dia la Núria Jiménez Lorang explicava que el dia que es va passar a Gijón hi havia 7 persones a la sala a la primera projecció, i dels 7 una part era el jurat. I la segona vegada que es va passar eren 6. I ella va sortir de Gijón dient: això és un fracàs total, però és igual, i fent la pel·lícula que portava 6 anys intentant fer. I després My Mexican Pretzel, algú va decidir, gràcies a aquesta coincidència de que el Festival d'Autor la va passar, Filmin la va passar, i es va demostrar que era una pel·lícula per veure durant la pandèmia, és una pel·lícula que la pandèmia li va donar, evidentment aquesta projecció va ser fonamental. La crítica va rescatar My Mexican Pretzel, la crítica, els analistes van rescatar El Año del Descubrimiento, quan semblava que aquest tema el documental. Per tant, primera qüestió, estem en un moment fantàstic, estem en un moment, per exemple, que l'Albert Serra acaba de declarar en aquest acte que es va fer al DOCS, amb Tardes de Soledad me n'hi ha donat que la realitat supera qualsevol intent de ficció. Això d'Albert Serra, que ha estat despotricant contra el documental durant anys, vull dir, i ho sabem, i el seu despotricar era totalment coherent. Però en aquest moment diu, i ahir vaig parlar amb ell, m'ho va tornar, això és increïble, esclar, diu una idea molt fonamental, no? Si tu vols rodar una pel·lícula documental, t'has de preparar molt més que quan rodes una pel·lícula de ficció, en contra del que la gent pensa.
Si tu vols rodar una pel·lícula documental, com que les coses només passaran una vegada davant de la càmera, has d'anar totalment preparat, amb quantitat de previsió. Clar, ell diu, quan jo vaig a rodar una escena de ficció, no porto res preparat i espero que les coses passin. Molt bé, aquesta per mi és la situació. Crec que el Centre d'Estudis Joaquim Jordà hauria de preocupar-se d'aquesta qüestió i hauria de preocupar-se, com altres entitats espanyoles i catalanes, amb aquest tema, com es va començar a fer, perquè crec que aquesta descompensació entre la, podríem dir-ne, el moviment internacional i una certa, potser m'equivoco, tant de bo m'equivoqui, però noto una certa desmobilització sobre el tema de que, què vol dir l'objecte d'estudi d'aquesta sessió, em sembla que això és rellevant. Evidentment, l'explicació de Stephen és claríssima en aquest sentit. De cop, Stephen acaba de posar el foco en unes pel·lícules que, diríem, la crítica catalana o la crítica espanyola no havia posat a primera línia de l'obra de Joaquim Jordà. Senzillament, perquè no seguien els mateixos protocols que la mateixa obra de l'Isaac havia plantejat. I, per tant, aquesta feina, per mi, és una feina de treball crític profund que en aquest moment és imprescindible. Però no vinc a parlar d'això. És un tema apassionant en aquest moment, però no vinc a parlar d'això. Vinc a parlar d'una altra idea que em sembla, diríem, que us vull traslladar sobre com posar el valor al documental de creació o com posar en valor el cine documental. Direm, amb el que us he dit abans, no cal, vale, no cal. Però crec que sí que cal, perquè si pensem que realment la qüestió de la importància del cine documental, com molts de vosaltres heu reflexionat durant tants anys, és perquè ha donat una clau d'innovació, experimentació i llibertat als autors, aquest patrimoni no es pot perdre. I perquè aquest patrimoni no es perdi, cal estar, i insisteixo que el paper dels crítics i dels analistes, que sou majoritàriament els que esteu aquí, és fonamental, perquè si vosaltres no aneu donant els punts d'avís sobre les coses realment rellevants i per què una pel·lícula documental, com l'Steven ha fet claríssimament en aquesta primera part, marca una tendència que és col·lectiva, si la gent no sap detectar què ha passat amb Samsara del Lois Patiño i la deixem passar, les pel·lícules passen. Igual com si ningú hagués dit compta amb la Núria Jiménez Lorán, la pel·lícula aquesta ja és desaparegut. Perquè a Gijón van anar 7 persones, com diu ella. 7 persones a la primera sessió i 7 persones a la segona. Després va guanyar un premi. La pel·lícula anava en una secció marginal, va guanyar molts premis. El jurat va fer la seva feina. Però, evidentment, és increïble, perquè és una pel·lícula generacional. L'altre dia la vaig portar al màster i va ser increïble. Jo mai havia vist... Tots els estudiants del màster tenien alguna cosa a dir sobre com havien vist, de la manera que aquesta pel·lícula havia influït en la seva manera de veure el món. I aquí és la crítica la que juga el paper. Els festivals també juguen un paper, però entenc els festivals i la crítica. Bé, com us dic, no vinc a parlar d'això. És cert que amb el llibre que hem fet vinc a parlar d'un altre tema, que és entendre la idea del documental de creació com a creador de formats. És la idea que us vull transmetre perquè ho veig i crec que això és així. El documental de creació és una font generadora de formats. De manera que aquest és l'objectiu de la meva sessió d'avui, quan una televisió o com una plataforma busca formats, ha d'invertir en documental de creació. Perquè sense el documental de creació no hi ha el format. Què és un format? Efectivament, com deia l'Anna Aitana, amb la Mercè Oliva hem publicat aquest llibre que es diu La imatge incessant, on, cosa que a mi no m'agrada gaire, però aquesta vegada vam decidir que ho fèiem, comencem el llibre definint què entenem per format. A mi les definicions... intentant no jugar a la carta de les definicions, però en aquest cas vam pensar, va, anem a definir el format, no? Per nosaltres. El format és un conjunt de regles que generen una repetició narrativa. Vale. És un conjunt de regles que generen una repetició narrativa. A partir d'aquest moment, en l'Arnau vam parlar d'aquest tema en una conversa que vam tenir, que jo he publicat, no? Evidentment, a partir d'aquest moment,
la qüestió es planteja des del punt de vista de la repetició, la variació, cosa que a aquestes alçades de la jugada ja sabem que no és negatiu, almenys pel Xavier i per mi sabem que no és negatiu i d'alguna manera sabem del caràcter fecund que té la repetició i que té la variabilitat, però aquesta qüestió de com els formats, per què els formats són tan actuals? Perquè senzillament estem en un moment en el qual aquestes estructures, aquesta capacitat generativa, canvien d'un mitjà a l'altre. I això crea un desconcert crític. La gent diu, bueno, què faig? Soc crític de cine? Parlo només de les coses que passen al cine? Soc crític de televisió? Parlo només de les sèries? Evidentment, això dintre de la ficció ja ha millorat molt i, per tant, no tenim aquest dilema, però, en qualsevol cas, és una qüestió que ens afecta en el nostre dia a dia perquè pot haver-hi una certa innovació en com rastrejar els processos d'origen i els processos de repetició. Els formats salten. És el format el que canvia de mitjà. I aquest mitjà és d'anada i de tornada. I això, podríem dir-ne que el sistema televisiu i de plataformes està acostumant-se a aquesta nova situació, no? És a dir, sap fer-ho en aquest moment. Veiem gent que és molt protagonista a les xarxes i que de cop ara els contracten a les cadenes de televisió públiques perquè el que volen és no només fer Star System, perquè seria una visió molt trista, no? Agafo algú de les xarxes que és jove i el porto a fer el programa cultural d'una cadena pública, senzillament perquè com que és jove, no, se suposa que si trasllades de les xarxes a una cadena pública és perquè vols que alguna cosa del format de les xarxes es comuniqui amb la cadena pública. Aquesta qüestió és clara que funciona així i per això crec que és un moment important per fixar-se amb el concepte de format, perquè el concepte de format no és estàtic, evoluciona, però sobretot explica el moment actual des del punt de vista de que les coses ja no s'entenen amb un sol mitjà expressiu. Per això la paraula gènere ha caigut en decadència en el camp cinematogràfic. Per què? Perquè gènere estava pensat per un sistema de funcionament cinematogràfic que, evidentment, ja no respon al moment en què estem ara. Hi ha gent que encara pot dir el gènere de la comèdia, el gènere documental, però sabem que tot això no va així. O sigui, sabem que la veritat és que el que es trasllada, o sigui, ja no és el pertanya a una sola mitjà expressiu, no? I que, evidentment, només amb el cine, mai Mexican Bretzel no hauria tingut el ressò que ha tingut. Això ho sabem ara en perspectiva, tot i que, evidentment, el seu origen és clarament cinematogràfic. Llavors, què ens hem trobat quan la Mercè Oliver i jo vam estar fent aquest llibre, que vam començar a fer el 2019, durant un any o dos el llibre es deia Anatomia dels formats televisius. I a partir d'un cert moment vam veure que això no era veritat, perquè el que nosaltres estàvem fent era l'anatomia dels formats audiovisuals. I com ens vam adonar que això anava molt més enllà del sistema tradicional que ens permet pensar que el format és una paraula que és aplicable al sistema televisiu? Justament perquè, d'una manera inesperada, ens trobàvem que quan rastrejàvem els orígens de molts formats, anàvem a parar a documentals de creació o a cinema documental. És a dir, que moltes vegades l'origen d'un format estava en una pel·lícula documental. L'origen és molt dir, això és la vostra feina també crítica. Vull dir, cadascú diu frases increïbles que potser són veritat o no són de tot veritat, són la teva veritat, però la gent quan la comparteix diu és veritat això que dius, és veritat. És molt difícil rastrejar l'origen, però és veritat. Tinc l'Analisa aquí. L'Analisa és autora d'una frase que a mi m'ha marcat increïble. Sense Orgia, Pasolini no hagués fet Saló. Sense l'obra de teatre Orgia, Pasolini no hagués fet Saló. Jo quasi li afegeixo, sense el fracàs de l'obra teatral d'Orgia, Pasolini no hagués fet Saló. Esclar, aquesta és una frase
increïble, perquè vol dir tantes coses, vol dir tantes coses de què és un artista de veritat, com un artista modula un fracàs per aconseguir després una obra superior. Per tant, en aquest cas, la genealogia teatre-cine està al cap de l'anàlisi. Però, evidentment, en el moment en què tu ho expliques, jo, des de com ho vas dir, vaig pensar, és que aquesta és una categoria. I quan entenc per què Albert Serra fracassa amb Liberté, fracassa amb Liberté en el Teatre de Berlín, i després diu, no, no, d'aquest fracàs jo faré una pel·lícula amb els mateixos actors i amb el mateix tema, i fa una pel·lícula que guanya un premi a Cannes, aquí hi ha una relació profunda entre teatre i cine que, evidentment, el que fa un analista de veritat, el que fa un crític és intentar crear una, diríem, una electricitat de coneixement, que és el que produeix això. Això és el que us convido a pensar, us puc explicar alguna experiència que a mi m'ha semblat rellevant. Evidentment, això que us diré no és taxatiu, però una part d'aquesta l'hem escrit en aquest llibre, l'altra part hi he pensat més en motiu d'aquesta conversa. No? Per exemple, us posaré alguns exemples sobre això en el temps aquest que tenim. Com en el llibre aquest que hem fet amb la Mercè, lògicament no fem una categorització de formats, sinó que diem és com alguns formats audiovisuals expliquen alguns dels reptes fonamentals del nostre, diguem, de la nostra contemporaneïtat i alguna de les tendències de com transmetre coneixement. Per exemple, una d'elles molt clar és per entendre-ho s'ha de viure. És una idea. Per entendre-ho s'ha de viure. Si no tens l'experiència física, no ho entens. Aquesta és clarament una tendència progressiva en el documental contemporani i en els formats contemporanis. Per entendre s'ha de veure. No n'hi ha prou amb explicar-ho. No n'hi ha prou a ensenyar una imatge de com algú li ha passat. Clar, si tu, de cop, tu rescates el foc inextinguible de Harun Faruqi, i si us torneu a mirar aquesta pel·lícula, apareix tot el dilema que és un dilema dels formats contemporanis. Diu, Harun Faruqi, diríem, com els hi puc ensenyar a vostès l'efecte del napalm sense que vostès, sense que l'espectador se senti ferit i que sobretot sense que l'espectador se senti només observador d'una realitat que no l'afecta. I Faruqi se li acut aquesta idea genial, que és un dels gestos artístics més importants durant moltes dècades del segle XX, que és de cremar-se ell mateix amb una cigarreta la seva pell. I diu, una cigarreta crema a 400 graus, el napalm crema a 3.000 graus. Si els espectadors volen ignorar els efectes del napalm, el que s'ha de fer és investigar el que no poden ignorar sobre les causes de l'ús del napalm. Llavors, el que fa Harun Faruqi és que es crema, i diu, cremar-se són 400, el napalm són 3.000. Aquest gest, evidentment, podia haver quedat només en el domini del cine experimental. Evidentment, als Estats Units aquesta pel·lícula va tenir fins i tot una versió americana, és una qüestió que ara ens portaria a una altra qüestió, perquè, evidentment, el napalm és i era un tema americà profundament i alguns activistes americans els va semblar molt commovedor i molt radical que fos un alemany el que es preocupés realment. O trobés una manera d'expressar això més enllà de la manera de reproduir, que també era útil, però que no tenia la mateixa funció. Morgan Spurlock, que mor, com sabeu, fa 4 o 5 dies, va fer Super Size Me, no? I no hem d'oblidar que Super Size Me era un documental. És a dir, però aquest documental, el cineasta ha sotmet a un ritual de, com sabeu, de recórrer durant no sé quant de temps a tots els restaurants de menjar ràpid i menjar tot el que li diuen i veure quin això té efecte sobre el seu cos, evidentment està marcant també una tendència en aquest sentit. Que això és una qüestió que els formats han adquirit i fins i tot la vida quotidiana, com sabeu,
hi ha hagut aquest gest dels diputats francesos que no volien acceptar que la regla fos un motiu d'absentisme laboral, i hi ha hagut aquesta cosa de que els hi han posat a uns quants diputats un cinturó que reprodueix els efectes de la regla, perquè si no, no ho entenien, no? Una mica en la relació també d'aquest programa del qual parlem nosaltres en el llibre de la televisió de Dinamarca, en què dos presentadors estan, diríem, obligats a sentir el dolor del part, perquè si un home no sent el dolor del part, mai pot imaginar-se el que significa el dolor del part. No? Llavors aquesta idea, per entendre, s'ha de viure. Llavors, com veurem, Farocchi, del qual citaré també un altre, el citaré al final, és un gran creador de formats, justament, perquè Farocchi, a moltes, pràcticament cada una de les seves pel·lícules, té aquesta capacitat de generar una estructura narrativa que pugui ser característica. Quina característica tenen aquests documentals que us aniré citant, que estan, per mi, en l'origen d'alguns dels formats més extensius del món contemporani? Que quan els seus autors o les seves autores els fan, no saben què és un format. O sigui, un autor o una autora que fa un documental de creació, o que fa una pel·lícula documental, moltes vegades desconeix el potencial de repetició que té allò, perquè no tots ho tenen, però alguns ho tenen. I, per tant, aquesta qüestió és una qüestió que, insisteixo, nosaltres com a analistes hem de saber detectar aquest valor. Perquè, evidentment, que els productors, les plataformes, han demostrat molta habilitat en saber detectar aquesta qüestió, i això és una qüestió rellevant, perquè a vegades una pel·lícula està allà, passen 15 anys, passen 20 anys, ningú li fa cas, i de cop aquesta pel·lícula torna a emergir. Per què? Perquè d'alguna manera diu alguna cosa. Per exemple, totes les línies documentals, que no sé si els coneixeu, però que és interessant, de documentals immersius, que en aquest moment s'estan fent al calor de tota aquesta xarxa europea de centres immersius, no? on hi ha una creació documental. The Guardian, per exemple, està treballant molt aquesta qüestió, fins i tot hi ha entitats, tots es basen en aquesta idea que us deia abans. Es tracta de situar l'espectador, per exemple, en un camp de refugiats, davant de l'experiència d'una operació, és a dir, com situar l'espectador en una cosa que s'assembli a l'experiència viscuda, no? Que s'assembli a que, si no ho vius directament, no ho entens. Poso un altre exemple, la confrontació amb l'alteritat. Aquesta és una altra de les grans qüestions que planteja la qüestió dels formats. És a dir, hi ha molts formats on es basa en la idea d'ajuntar gent diferent o gent gairebé oposada i crear a partir d'aquest moment una dinàmica de coneixement a través de la confrontació, a través de la confrontació radical. Aleshores, en aquest sentit, que hi ha hagut experiències molt fortes en els últims anys, m'agrada pensar en rescatar una pel·lícula de Carmen Castillo, que era La flaca Alejandra, una pel·lícula de l'any 1994. Què fa Carmen Castillo? Carmen Castillo ha tingut que fugir de Xile, diríem, escapant-se, i arribar a París. Al principi no té per què portar una vida de cineasta, no és la seva vocació principal, no? Vull dir, com sabeu, ella era la dona de Miguel Enríquez, després és detinguda, ell és assassinat posteriorment en el mateix acte, diríem, ella és detinguda, però finalment aconsegueix escapar-se de la tortura, i al cap dels anys, em sembla que és l'any 1993, retorna a Xile per retrobar-se amb la flaca Alejandra, que era un altre dirigent del grup del MIR, però que va delatar els seus companys, i que d'alguna manera podem pensar que entre aquests companys que va delatar estava el propi Calle, tot i que no es diu de manera tan explícita, aquesta casa de la Calle Santa Fe, en el qual la policia va detenir Miguel Enríquez i va detenir Carmen Castillo. Llavors, en aquesta trobada, en aquesta pel·lícula increïble, en el qual es planteja els mateixos dubtes que té Carmen Castillo, fins a quin punt tinc dret a escoltar els motius d'aquesta altra persona que m'ha fet tant de mal, però que al mateix sense trair a tots els companys que van morir, però a la vegada commoguda també per l'explicació que l'altre té de com la van torturar i com va arribar a aquest procés de traïció, evidentment aquesta pel·lícula conté
una llavor fonamental amb aquesta qüestió de posar-se, diríem, en confrontació amb l'altre, fins i tot abans de que Ritipan ho fes, no? que sabem que només la... A vegades hi ha pel·lícules que no cal que veure-les, sinó només te les expliquen i entens el que té o el que fa Ritipan quan es confronta a Duc, Le Maître de l'Enfer, no? que va ser el cap dels torturadors en el qual va morir gran part de la seva família en el camp d'extermini. No? És a dir, aquesta, per tant, aquesta idea de l'alteritat, que evidentment trobem en el cas de Carmen Castillo un exemple pioner claríssim, però a vegades seguir la pista és més fàcil. Quan Michael Moore fa Roger and Me, que és també la mateixa idea d'anar a buscar algú que es confronta, en el cas de Michael Moore no el troba, no? I com després a la sèrie de televisió TV Nation Michael Moore tira endavant aquesta idea d'anar a buscar el contrari, anar a buscar aquella persona que és el més oposat a tu. I després, Louis Theroux, que era ajudant de direcció de Michael Moore, fa una sèrie que es diu Louis Smith, i on es dedica a invadir o a penetrar en comunitats que són totalment contràries, per exemple, comunitats de racistes a Sud-àfrica o d'ultradreta a Estats Units, abans que visualitzéssim que hi havia grups armats als Estats Units que realment tenien una voluntat de tombar el règim, no? I que s'ho creien, i si us veieu aquest episodi de Louis Theroux el que fa és que lògicament agafa l'aprenentatge de les pel·lícules de Michael Moore i les porta lògicament cap a un format que és un format que trenca totalment amb aquell model d'aquell programa de TV3 que algú potser no ha vist mai, però que algú li sona, que és la visita a la casa dels famosos. No? O sigui, esclar, Louis Theroux demostra que visitar la casa dels famosos no és ai que bé, estic encantat d'estar aquí, sinó que realment visitar la casa dels famosos és confrontar-se realment amb l'alteritat. Evidentment, hi ha el tema dels crims és un tema fantàstic per aquesta qüestió. Clar, no dubtem de que estem parlant del crim com a element vertebrador d'una sèrie de narracions que ocupen probablement el 80% de les programacions de les plataformes, i ens hem de preguntar com funciona aquesta qüestió. I és la nostra feina. És la nostra feina decidir com funciona. Perquè això no ha aparegut per generació espontània. Evidentment que té que veure amb un relat universal com és el relat edípic i de la culpa col·lectiva, però evidentment, per exemple, nosaltres no podem acceptar la paraula true crime, perquè la paraula true crime vol dir dues coses inverses. Vol dir un relat de desobediència, un relat crític que és el sistema no funciona, el sistema està, diríem, hi ha una corrupció interna al sistema i, per tant, pel·lícules que denuncien això. I després hi ha pel·lícules que fan tot el contrari, que és, aquí hi ha hagut un crim, aquest és el culpable, la policia ho ha fet perfecte i gràcies a totes les tècniques forenses impecables, tot això, el sistema funciona. Per tant, el crim planteja dues visions diferents. Però si avui estem parlant d'això, és per la primera tendència, no per la segona. La segona tendència, probablement, doncs, no sé, estaríem encantats que les policies de tot el món hagin arribat a acords amb cadenes de televisió per poder retransmetre les seves accions. Però el que ens ha cridat l'atenció a nosaltres en els últims anys és l'exemple contrari. I on és l'origen d'aquestes sèries, de tot aquest moviment al voltant del crim com a mitjà per desvetllar el malestar d'una comunitat? Evidentment, l'origen és The Thin Blue Line. No hi ha dubte que és The Thin Blue Line. Però quan el Ralph Morris fa The Thin Blue Line, no sap que està inventant un format. No ho sap. Fa una pel·lícula, fa una pel·lícula. Ell havia sigut detectiu privat i fa una pel·lícula. I llavors, en aquell moment, el 1988, ell fa una pel·lícula que desvetlla un fals culpable i desvetlla, com sabeu, una crítica al sistema policial, al sistema judicial, i aconsegueix fins i tot que la pel·lícula canviï el sentit d'aquest culpable condemnat a mort que finalment serà exculpat gràcies a la pel·lícula. No? És molt interessant que això, que és l'any 88, el 30 de novembre de 2020, Errol Morris fa un tuit, que jo el trobo memorable,
que es diu I'm sorry for the thin blue line. No? I'm sorry for the thin blue line vol dir que resols un misteri d'un assassinat i la gent creu que això és tot el que ha de fer un documental. És a dir, el que fa Errol Morris diu, hosti, vaig crear un format i ho sento. Perquè, esclar, és veritat, és terrible el que va fer ell, perquè va fer una pel·lícula que no tenia més recorregut, que no va ser ni candidat a l'Oscar perquè hi havia escenes de reconstrucció, no? I, en canvi, és una pel·lícula que podia haver passat totalment desapercebuda, però que, en canvi, el pas del temps ha generat això. On està l'origen d'aquest moviment? Evidentment, l'altre gran referent seria Paradise Lost. Paradise Lost, l'HBO, produeix la pel·lícula de Berlinguer i Sinofsky, aquesta història de tres nens que han estat assassinats i que acusen a uns adolescents de... I la gran acusació és perquè pertanyen a sectes satàniques, perquè tenen una pinta gòtica, perquè són antisistema, i llavors ells fan aquesta pel·lícula. Evidentment, al cap de tres anys, la pel·lícula té un impacte tan gran que llavors ells fan una segona part de la pel·lícula continuant i al cap de tres anys més tard, una tercera part de la pel·lícula. I fan una trilogia. I després Netflix, HBO ha produït això, Netflix ho rescata i evidentment ho col·loca com el gran precedent del que és aquí. Però és un documental de creació fet per dos tios que de cop veuen una obra i veuen un fet amb el qual volen intervenir. Jean-Xavier de l'Estrada, l'autor de Starcase, La Escalera, que és l'altra gran sèrie que planteja, com sabeu, un cas criminal que ha donat lloc també a tot aquest moviment, no s'ha d'oblidar que ell havia fet l'any 2001 una pel·lícula que es diu Un culpable ideal, una pel·lícula rodada als Estats Units, però Un culpable ideal, que va guanyar l'Oscar. I era sobre el tema d'un fals culpable. L'Estrada fa aquest tema del fals culpable, fa la pel·lícula guanya l'Oscar, té una vida cinematogràfica i, evidentment, al cap d'uns anys, ell ha emprès el seu propi sistema i, diríem, amb l'aparició. Però no oblideu que L'Escalera dura 14 anys, comença el 2004, ell comença intentant fer una segona pel·lícula i, d'alguna manera, això esdevé una sèrie que, com sabeu, s'ha convertit també en sèrie de ficció i que, per cert, la sèrie de ficció no li volia pagar els drets als autors del documental. Això és una qüestió també interessant. Què passa quan un documental se salta d'alguna manera al sistema, passa a ser pel·lícula de ficció? En aquest sentit, crec que per acabar, per una mica... plantejar dues últimes visions. Una altra seria aquesta tendència contemporània a, diríem, fer l'anatomia, per dir una expressió que veiem sortir, no és molt original, no? En aquest sentit nosaltres també l'hem fet servir, però bueno, ara primer pensàvem que era molt original, però després hem vist que amb el pas del temps han aparegut moltes coses, però el concepte d'anatomia, per què el tenim ara? Perquè ens hem après el tema de l'anatomia de les imatges. O sigui, nosaltres ara sabem que hi ha formats basats en les imatges no són el que semblen i senzillament ens hem de confrontar les imatges com si fóssim forenses d'aquestes imatges. No? Això és una evidència, la Glòria controla molt bé els diferents els grups que es dediquen a ser forenses de les imatges, però evidentment, i això el Fran i la Glòria en l'article aquest que van fer en el llibre aquest dels motius visuals a l'esfera pública ho van veure claríssim, hi ha videogrames d'una revolució, està a l'origen d'aquesta qüestió. És evident que la Farocchi, a Videogrames és una revolució, el que et diu és aquestes imatges estan aquí, però aquestes imatges contenen en si un element de misteri que s'ha de revelar. Evidentment tenim el ressò de blow-up en el fons, no? Però vull dir, el regal per la comunitat de Videogrames és una revolució és increïble. I ell, Farocchi, fa una obra que sembla que no tindrà més recorregut a lo Farocchi, no? Que és, bueno, jo faig el que puc, tinc un acord amb la BDR, amb la televisió pública alemanya, que la televisió pública alemanya li va financiant les coses, però teòricament són els altres cineastes, és la comunitat artística la que detecta en Farocchi una i una altra vegada llavors de creació que són fonamentals.
Per exemple, quan Peter Watkins fa The War Game a l'any 1965, podries pensar The War Game és una gran generadora de formats. Evidentment, és una primera pel·lícula, però no s'ha d'oblidar que War Game s'havia d'emetre el 7 d'octubre de 1965 i el govern britànic, arribant a un acord secret que ara s'ha desvetllat perquè tots els papers d'aquest acord s'han sortit a la llum amb la BBC, van decidir no emetre aquest programa el 7 d'octubre de 1965 perquè van considerar que seria massa terrorífic per a la població britànica. La pel·lícula es va passar 20 anys després. Evidentment, The War Game, Peter Watkins va abandonar la BBC, la pel·lícula va tenir una vida cinematogràfica i gràcies a tenir una vida cinematogràfica, diríem, no, la seva memòria no va desaparèixer. Però The War Game, que és claríssimament el resultat de com un grup de nous cineastes va assaltar l'àrea de documentals de la BBC, que fins aquell moment semblava que estaven, diríem, vivint de Grierson, per entendre'ns, no? Quan aquests nous arriben, Ken Loach, Peter Watkins, arriben allà, diuen, bueno, això s'ha acabat, i nosaltres hem de crear una nova cal·ligrafia. I en 2 anys, Peter Watkins fa The War Game i Ken Loach fa Cathy Gone Home. Però, en canvi, Cathy Gone Home sí que s'estrena i aquí sí que tothom estaria d'acord. Home, Cathy Gone Home està a l'origen del docudrama. Aquesta discussió no la discuteix ningú. Però, en canvi, preguntar-se què hagués passat amb War Game si s'hagués emès per la cadena i, diríem, el govern britànic laborista, presidit per Harold Wilson, va decidir, diríem, censurar aquesta projecció, que ara ens sembla que no és, vol dir realment moltes coses. Vull acabar aquest itinerari amb una cosa que ens és una mica més propera, però que crec que és una potser ens és massa propera, però fem-ho, perquè ho hem vist créixer al mateix temps que es produïa, que és el tema de les correspondències. Parlem un moment de les correspondències. Evidentment, aquí hi ha com a mínim 2 persones, que són la Lourdes i l'Steven, que saben molt més que jo sobre aquest tema, perquè ho han rastrejat tot. Però pensem-ho. Pensem-ho en termes, pensem-ho en aquests termes. Quan diem les correspondències fílmiques, pensem, i fins i tot vosaltres quan ho heu escrit i heu parlat d'això, la gent diu, és un format. És un format. És un format que està per sobre de la qualitat de les mateixes obres. És a dir, la gent veu en les correspondències fílmiques un potencial de repetició que no depèn de si un està millor o està pitjor. Només el que depèn és que algú hagi creat unes regles i les hagi respectat una mica. Això vosaltres ho heu analitzat molt bé. Però, molt bé, aquestes regles estan allà, no entraré en detalls perquè les coneixeu perfectament. Però la pregunta és, en quin moment la història de les correspondències fílmiques passa de ser una iniciativa individual o de 2 persones a un format col·lectiu? Aquest format col·lectiu, després en parlaré una mica per acabar. Aquesta és una pregunta que jo, per exemple, us juro que sabent que la Lourdes i l'Stephen estarien aquí, no hi havia pensat. No hi havia pensat com es va produir l'efecte format. Perquè us trasllado una idea. Evidentment, heu rastrejat perfectament els 2 casos japonesos, Stephen Dowski i Robert Kramer, tenim els orígens, i tenim Erice Kiarostami. Però jo em pregunto, si ens haguéssim... O sigui, els primers no van generar format, això estem d'acord. És a dir, estem d'acord. Es van fer quan ara, quan hem visualitzat el format, ens n'hem anat a Naomi Kawase i Koreeda, ens n'hem anat allà i dir, escolta, si aquests ja ho van fer. Sí, però en aquell moment no va generar format. És en el moment en què nosaltres tenim la consciència del format que ens hem dedicat a buscar l'origen. I aquí es confirma claríssim, l'origen era un documental que en aquest cas els que el feien no tenien ni idea de que allò podia tenir algun dia alguna continuïtat. Però si ens posem ja en la fase en la que es produeix l'origen d'aquest format, la pregunta que m'he fet és, si ens haguéssim quedat amb Erice Kiarostami, hi hauria un format? És una qüestió de preguntar. És a dir, si Erice Kiarostami haguessin fet les correspondències fílmiques, es hagués produït el salt al format? Jo crec que no. Jo crec que Erice Kiarostami no hi havia consciència de que allà hi havia un format de veritat.
he intentat reproduir quan es produeix per mi aquesta idea de format. I per mi aquesta idea de format es reprodueix amb una trucada que jo rebo l'any 2008 de l'Anna Petrus, que em diu aquesta trobada que hem de fer Naomi Kawase i Saki La Cuesta a Barcelona, que seria la primera d'una sèrie de trobades de cineastes en el qual, com sabeu, hi havia Rosales Wambing, Gary Makers, però el 2008 em diu la Anna Petrus. L'Isaki i jo, l'Isaki sobretot, està empenyat en repetir l'experiència de les cartes. Perquè no estava previst que hi hagués una correspondència, només estava previst que hi hagués una trobada. Llavors, en el moment en què tu dius, jo reconec que recordo perfectament on era jo quan vaig rebre aquesta trucada, vaig respirar perquè vaig pensar el que havia costat muntar les cartes d'Erice i Kiarostami, i jo li vaig dir, Anna, m'estàs dient que hem de muntar 5 correspondències simultànies? Hòstia, les altres no ho sé, però com a mínim l'Isaki ho vol fer, que és molt l'Isaki, com tu mateix. L'Isaki ho vol fer, no? He repassat les dades, efectivament, això és el març del 2008, i perquè tingueu una idea, la primera trobada amb Jonas Mekas era el gener del 2019, del 2009, o sigui que realment va ser aquí on es va plantejar. Llavors, és la idea de la serialització d'un gest que podia haver quedat només com a gest, diríem, i ha sigut perfecte, no?, concentrat amb el temps, que es produeix aquesta continuïtat. Quina conclusió plantejo? Plantejo que donar el documental de creació, o el documental, el cinema documental, el llargmetratge documental, no cal que sigui llarg, pot ser un curt, és a dir, el que vosaltres vulgueu, donem-li el valor de la capacitat de generació de formats. Perquè crec que això és un valor que intentaria explicar perquè una cadena pública o una plataforma li és molt més rentable tenir un expert o experta en documentals que no un expert o experta en els formats tradicionals. Perquè és el que sap veure, el que sap impulsar documentals, fins i tot entrant, dic, en la lògica dels formats, els que realment poden, diríem, alimentar aquest nivell de continuïtat que, tornant al que deia al començament, faria que nosaltres, interessats com estem, i per això estem aquí, amb impulsar el cinema documental, amb impulsar el documental, no podem perdre un valor intrínsec que té el documental, que és la capacitat de generar repeticions, tot i que els seus autors no en siguin conscients, que aquesta és la característica principal del que estem parlant aquí. A diferència d'un format televisiu que un fa un programa pilot, el que fa el programa pilot està pensant en la continuïtat. El documental no és conscient del seu potencial de repetició. I per això crec que el paper dels analistes, i no únicament dels analistes, és important. Gràcies.